Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. Més de 25 establiments de Terrassa col·laboren en la segona edició de la campanya Ajuda'ns a omplir el rebost, que es portarà a terme aquest divendres i dissabte. D'entre els objectius figura garantir l'estoc d'alguns productes fins al mes d'octubre, compensar la pèrdua d'aportacions de la Unió Europea i aconseguir que els ciutadans se solidaritzin en dates diferents a les de Nadal. Creu Roja i Ajuntament de Terrassa han presentat avui la campanya. En parlem de seguida, serà després de conèixer la resta de l'actualitat d'aquest dia. Ho fem en el següent sumari. Andreu Mas-Colell posa en dubte que l'Estat pugui rebaixar impostos i afirma que l'economia a Catalunya creix. Així ho ha explicat a les jornades del BBVA Economia i Perspectives organitzades a Sabadell. S'ha posat en marxa el nou sistema de recollida de residus que compta amb contenidors més grans i camions de càrrega lateral. Permetrà estalviar recursos i ser més sostenible ambientalment. Els fets delictius a Terrassa van baixar un 9,27% el 2013. La taxa continua sent inferior a la mitjana catalana. Els més freqüents són el furt i el robatori amb força a l'interior de vehicles. Aquest divendres i dissabte es fa la segona campanya Ajuda'ns a omplir el rebost amb l'objectiu de superar les 40 tones d'aliments, el que suposaria recaptar un 10% més que el 2013. Els seus organitzadors fan una crida a la solidaritat. Més de 25 establiments i 500 voluntaris hi col·laboren. Garantir l'estoc d'alguns productes fins al mes d'octubre, compensar la pèrdua d'aportacions de la Unió Europea i desestacionalitzar els donatius molt centrats pels vols de Nadal. Aquests són alguns dels objectius de la campanya de recollida d'aliments Ajuda'ns a omplir el rebost, que per segon any consecutiu s'organitza a la ciutat. Més de 25 establiments col·laboren en aquesta edició, prevista per divendres i dissabte 6 i 7 de juny. Es demana a la ciutadania que porti tonyina o sardines en llauna, cacau soluble, cereals d'esmorzar, oli, farina i llet de nadons, només del número 1, galetes i llet. No cal arròs, ni llegums, ni pasta, perquè ja es disposa de suficient estoc d'aquests productes. L'any passat es van recollir 43.000 unitats de productes, 38 tones d'aliments. En aquesta ocasió s'espera superar les 40 tones. Estem a la segona convocatòria, la primera era de prova, va ser un èxit, però aquesta és la de consolidació, i una consolidació que no assoleixi un 10% d'increment no és una consolidació vàlida. El nombre d'usuaris del rebost, que no para de créixer, estem parlant de 1.900 famílies, que vol dir unes 7.000 persones al mes, perquè és evident doncs, que no volem que a la ciutat de Terrassa hi hagin persones, hi hagin famílies que en aquests moments passin gana. Es calcula que es necessitaran 500 voluntaris, 100 més que l'any passat, però encara manquen 200 persones. Per això es fa una crida a la ciutadania. Els interessats a participar-hi poden omplir un formulari disponible a la pàgina web elrebostdeterrassa.cat. La campanya compta amb la col·laboració de Mina d'Aigües de Terrassa, Fundació Mina, Publitesa, Rètols Terrassa i Emtec. El Rebost, Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa, és un projecte impulsat per l'Ajuntament i gestionat per la Creu Roja, que promou el treball en xarxa de 7 entitats per fer més eficient la distribució d'aliments entre les persones més vulnerables. Durant el 2013 es van repartir 59.000 cistelles, un 15% més que en l'anterior exercici. Canviem de tema. El conseller d'Economia, Andreu Mas-Colell, tem que l'Estat retalli més a les autonomies si vol rebaixar impostos. El conseller diu que és paradoxal iniciar la recuperació econòmica i que la Generalitat no tingui perspectives de millora fiscal i financera. Mas-Colell ho ha dit en unes jornades del BBVA a Sabadell. El conseller d'Economia, Andreu Mas-Colell, posa en dubte que el govern de l'Estat pugui rebaixar impostos, tal i com ha anunciat, amb els nivells de dèficit que hi ha i sense retallar en serveis del benestar. L'obsessió del govern central és rebaixar impostos i per més que jo filosòficament també sigui partidari de nivells moderats de pressió fiscal, he de dir que en aquests moments, en aquest context, és imprudent aquesta obsessió. Li està dient el Fons Monetari Internacional, li està dient Europa, i em temo
que la manera de resoldre totes aquestes contradiccions sigui com d'habitud, que la variable d'ajust siguin el finançament autonòmic. El conseller ha dit que és paradoxal iniciar la recuperació econòmica, però que la Generalitat no tingui perspectives de millora en la fiscalitat i la disponibilitat financera. Així ho ha explicat a la 23a edició de les jornades del Banc Bilbao Biscaia Economia i Perspectives, organitzades per la Fundació Antigues Caixes Catalanes a l'Espai Cultura de Sabadell. Fa més de 20 anys que aquestes jornades de les antigues caixes permeten fer un retrat de l'economia en cada moment i analitzar l'evolució i les possibles direccions. Comença a implantar-se el sistema lateral de recollida d'escombraries a Terrassa, un nou sistema que millora l'eficàcia del servei i redueix costos, temps i contaminació. Tres nous camions i 900 contenidors nous i molt més grans que han costat a l'Ajuntament 1,5 milions d'euros. El nou sistema arribarà a una quarta part de la població i només necessita un conductor, alliberant dos peons. En marxa el nou sistema de recollida de residus amb contenidors més grans i camions de càrrega lateral. L'han mostrat aquest dimarts els responsables municipals. La primera fase ha començat pel barri de Sant Llorenç, on ja s'hi poden trobar els nous dipòsits. En els propers 10 dies s'estendrà per les principals avingudes i barris amb més població. En total, 920 contenidors per les fraccions de resta, paper cartró, envasos i vidre, que tripliquen la capacitat dels actuals. Per la fracció orgànica s'han habilitat 228 contenidors, el doble de grans que els d'ara. I per fer la recollida dels residus, tres nous camions recol·lectors de grans dimensions. La substitució és perquè hi ha menys bateries, ens permet recollir el nombre de bateries, tenir menys punts de conflicte, menys punts de neteja, i per tant menys parades, menys soroll, menys molèsties pels ciutadans. En definitiva, un sistema més net, eficaç, productiu i menys contaminant, que permetrà estalviar recursos i ser més sostenible ambientalment. Per tant, doncs, amb un tema tan sensible com és la neteja, esperem doncs, que aquest nou sistema realment doncs, impliqui una millora substancial i també un estalvi de recursos en la recollida, que podem doncs, dedicar a altres qüestions vinculades a la neteja també. La primera en posar-se en marxa serà la millora de l'entorn de les bateries de contenidors i el manteniment dels punts més problemàtics. Menys delictes i menys accidents de trànsit a Terrassa són dades del 2013 que s'han donat a conèixer aquest dimarts a la tarda en el transcurs del Consell Municipal de Seguretat, que fa balanç de l'any passat en aquesta matèria. Els fets delictius a Terrassa van baixar un 9% el 2013. Aquesta és una de les principals conclusions que s'han donat aquest dimarts al Consell Municipal de Seguretat i que repassa les dades de l'any passat en aquesta matèria. El total de fets delictius no va superar, a diferència de l'any anterior, la barrera dels 13.000. I continua havent més faltes, que han baixat un 3%, que delictes, que han disminuït un 13%. L'apartat que ha experimentat una millora més notòria és, però, el de delictes contra la seguretat del trànsit. Se'n van produir 492, una reducció del 23%. Potser aquesta dada ha contribuït a una altra xifra que també s'ha destacat en aquest Consell Municipal de Seguretat. El nombre de víctimes greus o mortals en accidents de trànsit a Terrassa va baixar més d'un 13% el 2013, passant de 62 a 57. Aquesta estadística fa que es compleixin, amb escreix, els objectius marcats en el Pla de Seguretat Vial Local redactat el 2011. L'indicador negatiu és que la xifra de morts ha passat d'un a 4. Els 4 accidents mortals es van produir a 4 barris diferents i l'Ajuntament no destaca cap punt negre especial a la ciutat. La taxa de fets delictius continua sent inferior a la mitjana catalana. A Terrassa es calcula que un 6% de persones majors de 16 anys van ser víctimes d'un fet delictiu durant l'any passat, un percentatge una mica més baix que el 2012. Els més freqüents són el furt, el robatori amb força a l'interior de vehicles, la falta de danys i el robatori amb força. Més coses, l'Audiència de Barcelona celebra a partir d'avui el judici per l'agressió nazi que va passar fa 2 anys davant de la Sala Estroica de Manresa. En la vista, que pot durar fins a una setmana, han de comparèixer com a acusats 16 joves, 2 dels quals són de Terrassa. La Fiscalia demana per a 12 d'ells una pena de fins a 39 anys de presó per delictes d'assassinat en grau de temptativa, lesions, desordres públics i tinença d'armes prohibides. En el seu escrit, el fiscal assegura que els processats integraven una banda criminal composada per joves skinheads d'ideologia nazi i nacionalsocialista. El fiscal afegeix que entre els seus objectius era difondre aquesta ideologia a través de l'ús de la violència.
Els fets van passar, segons la Fiscalia, quan un grup de joves va acudir a Manresa amb passamuntanyes i amb estètica pròpia d'skinheads i van agredir dos joves de forma molt violenta. Una de les víctimes, un noi de 16 anys, va quedar en coma i va estar hospitalitzat durant un mes. El grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa presentarà una proposta de resolució al proper ple de l'Ajuntament de Terrassa per tal que la màxima institució municipal es posicioni a favor d'una reforma constitucional i la convocatòria d'un referèndum sobre la monarquia i per l'inici d'un procés constituent cap a la República. Iniciativa espera comptar amb el suport del grup del PSC per l'aprovació d'aquesta proposta institucional de l'Ajuntament de Terrassa, donat que l'alcalde i primer secretari del PSC sembla ser un ferm defensor de l'opció del referèndum. Los desafíos del mañana. El rei també ha lloat la figura del seu fill i successor a la corona, el príncep. Canviem d'argument. La Federació d'Associacions de Gent Gran organitza els primers Jocs Sèniors Intercasals. Una cinquantena de persones de 4 casals adscrits hi participen. L'any que ve esperen reeditar la iniciativa i ampliar el nombre de participants. La Federació d'Associacions i Centres de Gent Gran de Terrassa i Comarca es va crear el 2003 per aglutinar i coordinar els 17 grups d'aquest col·lectiu. Ofereixen assessorament jurídic i altres serveis, però també proposen activitats lúdiques i culturals per fomentar les relacions entre tots els membres. Totes aquestes coses nosaltres intentem aglutinar-les totes i coordinar-les, perquè no els casals no vagin cada un pel seu compte, no sàpiguen el que tinguin que fer. Des de fa un any i mig, la nova Junta treballa per aconseguir aquests objectius. Acaben de posar en marxa els primers Jocs Sèniors Intercasals, que se celebren entre el 3 i el 10 de juny, on participen 4 casals: Can Orell, Sant Llorenç, Can Roca i Terrassa Centre. Unes 50 persones s'han apuntat a alguna de les 3 disciplines: dòmino, petanca o billar. Però esperem que això vagi a més, continuï, l'any que ve siguin, vamos, si no tots, almenys un 60 o un 70% dels casals els que vulguin participar. A mig termini, d'aquí a 2 anys, volen crear una fundació de la gent gran de Terrassa que podria portar el nom de Miquel Mariano, que fou comissionat de la gent gran i impulsor de l'associacionisme d'aquest col·lectiu. Les persones grans que viuen soles estan en risc d'exclusió social i d'exclusió jurídica i que necessiten del suport institucional i de caràcter legal que només podria donar-los una fundació. Després de l'estiu, la federació espera comptar amb una pàgina web on penjar tota la informació sobre les seves activitats. Actualment a Terrassa hi ha unes 40.000 persones majors de 60 anys. Més de 7.000 participen activament en algun dels centres de la federació. La Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dimarts a la tarda la conferència Decidim nosaltres allò que mengem. L'activitat s'emmarca en la 23a setmana del Medi Ambient organitzada pel Servei de Medi Ambient i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Terrassa. Esther Vives, investigadora en polítiques agràries alimentàries, ha estat l'encarregada de pronunciar l'esmentada conferència. La regidora de Medi Ambient i Sostenibilitat, Eva Herrero, ha presidit l'acte que ha comptat amb un atent auditori. En primer lloc, doncs, agrair la invitació a ser aquí a Terrassa i pràcticament les mateixes marques, el que fa el producte fresc, que troba les... Moment ja per la informació esportiva. Parlem de la Unió de Futbol Base Jabaqui Terrassa. Els jugadors van fer la seva feina, però sens dubte que la gran campanya que ha dut a terme aquesta temporada l'equip juvenil de Divisió d'Honor del Jabaqui es deu sobretot al seu tècnic, Oliver Vallabriga. L'entrenador rubinenc renova un any més per un equip que patirà molts canvis la propera temporada. Oliver Vallabriga continuarà la temporada vinent al capdavant de l'equip juvenil de Divisió d'Honor de la Unió de Futbol Base Jabaqui Terrassa. Tot un premi per al tècnic rubinenc, que ha fet una excel·lent campanya amb l'equip agarenc en el seu primer any en la màxima categoria juvenil. No només va assolir la permanència, sinó que va finalitzar en una meritòria 6a posició. Quan ja fa pràcticament 2 mesos que va finalitzar la Lliga, el Jabaqui ja té la columna vertebral de l'equip. De moment, el club agarenc ha efectuat 7 fitxatges. Són el central Dam Coll, procedent del Manlleu, els migcampistes Peyo Sola i Carlos Olmo, del Girona i del Badalona, respectivament, i els davanters Álvaro García, del Júnior, Nando Caliz, del Sant Andreu, Ivan García, del Cornellà i Max Morell, del Rubí.
A aquestes incorporacions s'han d'afegir els jugadors de l'entitat que tenen un any més en edat juvenil: Roger Brunet, Jordi Maturana, Alejandro Cabrera, Adrià Garrido, Karim i Pablo Mitjans. En total, 13 jugadors, els que s'han d'afegir l'ascens al procedent del juvenil B, així com l'arribada d'altres jugadors de fora de l'entitat al llarg de les pròximes setmanes. El poliesportiu municipal Euskadi de Mataró no serà només l'escenari de la final de la Lliga Nacional de Corfbol, sinó que acollirà també les finals de la resta de categories catalanes, posant així punt i final a la temporada esportiva. Aquest dilluns s'ha fet la presentació a la capital del Maresme. Dissabte a les 2 de la tarda es disputarà la final júnior. A les 4 serà el torn de la final de la tercera divisió i a les 6 la de segona divisió, amb la presència del segon equip del Vallparadís. Finalment, a les 8 del vespre tindrà lloc la final absoluta entre l'assessoria Vallparadís i el Vilanova. El president de la Federació Catalana de Corfbol, l'agarenc Francesc Serra, destaca el nivell d'aquestes finals, així com les activitats de promoció que es faran de forma paral·lela. Per primer cop a Mataró s'havien jugat unes finals de Copa, però no unes finals de Lliga. Vindran equips de Vilanova, de Lleida, de Terrassa, de Sant Adrià i de Montcada, i tindrem els millors clubs catalans del moment. El dia de les finals, el dissabte, tot el matí a la plaça Santana es fa una jornada de promoció. De 10 a 1 hi haurà una jornada de promoció, per tant, aquí també animem canalla, sobretot, que hi vagin, tothom podrà jugar i enmig de la plaça. Agafem la bicicleta. Ramon Carreras i Sandra Santanyes es van adjudicar el triomf en la primera volta a la Mola en BTT. Més de 400 ciclistes van participar en aquesta prova d'extrema dificultat amb un desnivell de 2.800 metres pel Parc Natural de Sant Llorenç, del Munt i l'Ubac. 435 valents van prendre diumenge la sortida en la primera edició de la Volta a la Mola, una competició en bicicleta de muntanya organitzada pel Club Esportiu Terra Bike i que tenia com a punt de sortida i d'arribada el camp de futbol del Poble Nou. Per endavant, 88 quilòmetres pel Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac. Tota una prova de resistència on la gran dificultat residia en els 2.800 metres de desnivell que hi havia al llarg de tot el recorregut. El guanyador de la prova en la categoria masculina va ser el manresà Ramon Carreras, que va invertir 4 hores i 21 minuts en recórrer aquesta distància. A més de 3 minuts del vencedor, va arribar el matadeparenc Francesc Julià, mentre que el terrassenc Isma Morales va completar el podi a més de 5 minuts del primer classificat. En categoria femenina, la sabadellenca Sandra Santanyes va passar primera per línia de meta, completant el recorregut en 5 hores i 13 minuts. Va ser la gran dominadora de la prova perquè la segona classificada, Laura Valeta, resident a Olesa de Montserrat, va fer 27 minuts més que la vencedora. Txell Milà, de Vilafranca del Penedès, va completar el podi. Només 339 participants van completar els 88 quilòmetres. A l'arribar, satisfacció per acabar una prova d'extrema dificultat. No m'ho esperava tan dur, però molt bé. Primers 30-40 quilòmetres, unes rampes increïbles, molt tècniques, molta gent baixada de la bicicleta i molt dures, molt dures. S'ha fet molt llarg, hem arribat a la meitat del recorregut i quedava l'altra meitat i ha sigut bastant dur, bastant dur. Molt bé, fantàstica. A més, és el que a mi m'agrada, pista, perquè no ha hagut apenas corriol, només al final, i molt llargues, o sigui, anar fent, i molt de coco. O sigui, ja no és que fallin les cames, sinó que el coco és el que ha d'estar bé, perquè si no, no acabes. El Club Esportiu Terra Bike valorava positivament aquesta primera edició. El balanç molt positiu, estem molt, molt, molt contents. ¿Vale? La realitat és que ha vingut força gent, més de la que realment teníem prevista d'inici quan va sortir doncs, el projecte de la volta a la Mola, i la veritat és que podem catalogar com un èxit rotund. La gent, els comentaris, molt contenta, avituallaments perfecte, el marcatge perfecte, no s'ha perdut ningú, que això és molt important també. La voluntat és que la prova tingui continuïtat l'any vinent. I no deixem la bicicleta. El centre de tecnificació de BMX ha acollit la quarta prova de la Lliga Catalana. Hi han participat 120 corredors, amb resultats molt destacats per al BMX de Terrassa, que ha sumat un total de 12 medalles. El centre de tecnificació de BMX de les Arenes va acollir el passat dissabte la quarta prova de la Lliga Catalana, amb la participació de 120 corredors de diferents clubs de Catalunya.
tot i la pluja caiguda divendres. La pista va quedar en perfectes condicions per a les diferents mànegues disputades. Una competició inclosa dins dels actes de la Festa Major del barri i que va fer gaudir el nombrós públic que es va apropar fins a la pista. El club BMX Terrassa, que va participar amb un total de 44 bikers, va pujar al podi en 9 de les 12 categories, sumant un total de 12 medalles. Cal destacar les victòries de Naira Rodríguez en fèmines A, d'Ainhoa Mañas en fèmines B i de Cristina García en Olímpica Woman. En l'apartat masculí, primeres posicions per a Ian Morillo en la categoria de 9 i 10 anys, per a Gabriel Avellaneda en 11 i 12, per a Manel Mañas en la de 13-15 i Francisco Javier García en més de 16 anys. Aquests resultats situen el club BMX Terrassa en la primera posició tant en la classificació per clubs com en el rànquing del campionat català. L'Ateneu Terrassenc del Passeig del Vapor Gran ha estat el punt de trobada aquest dimarts a la tarda de la presentació del llibre El Baptisteri de Sant Miquel d'Ègara i altres escrits. El seu autor, Francesc Cardús i Grau, ha estat l'encarregat de fer la presentació del llibre. Es tracta d'una divulgació i un desafiament a les actuals tesis oficials que sostenen que Sant Miquel era un temple funerari, segons l'escriptor. Francesc Cardús i Grau és un estudiós de la seu episcopal d'Ègara. Va ser col·laborador amb Serra Ràfols durant les excavacions de Santa Maria l'any 1947. És fill de l'il·lustre arxiver i cronista local Salvador Cardús i Florença, declarat fill predilecte de Terrassa l'any 2000. Doncs va treure un tal... també comento que 200 anys que amb l'ajuda Doncs bé, amb aquesta informació, amb la presentació d'aquest llibre, tanquem edició. Fins aquí les notícies a Canal Terrassa Vallès. Poden seguir informats també a través de la Ràdio Municipal de Terrassa, la 95.2 Ràdio, per internet, per les xarxes socials i pel portal terrassadigital.cat. Bona tarda.